Hola! Això és finances en valencià. Per què estem mal financiats, els valencians? Jo crec que ningú podem dudar d'això, no? Sempre ha sigut la comidilla, sempre tots els polítics que han passat per ací sempre s'han queixat de lo mateix i tal i qual, i l'estat central, que si aportem molt, que si ens donen molt poc. Però per què? Per què passa això? Doncs avui és el que vaig a intentar explicar-te. A veure si ho he aconseguit. Anem allà! Bé, el sistema de financiació autonòmic que està vigent actualment es crea en 2002. Anem a centrar-nos en el que es diu el règim comú. Tenim tres règims de finançament autonòmic en Espanya. Un és el foral, que integra Navarra i el País Basc. Un altre són de les ciutats autònomes, Ceuta i Melilla, i el tercer, que és el que anem a centrar-nos nosaltres, perquè engloba els valencians, és el règim comú. Val? Este règim es reforma en 2009, que és actualment la llei que està en vigor. D'acord? Quan es va fer aquesta llei, es va dir que el sistema s'havia de revisar cada 5 anys. Val? Això s'ho van passar pel forro. Per què? Perquè l'haurem tingut que revisar en 2014, després en 2019 i enguany l'haurem tingut que tornar a revisar perquè estem en 2024 i no s'ha revisat mai. Vale? És un sistema solidari. Això què vol dir? Que n'hi ha algunes comunitats autònomes que aporten més del que reben al sistema, que sols n'hi ha tres, que és Madrid, Catalunya i Balears, val? La que més aporta és Madrid en diferència, quasi 3 voltes més que Catalunya, i Balears finalment aporta menys, però també aporta més del que rep. I el resto de comunitats autònomes, englobant-nos a nosaltres també als valencians, som receptores, és a dir, aportem menys de lo que rebem del sistema, d'acord? I per això s'anomena que és un règim de solidaritat. Bé, com es financen les comunitats autònomes de règim comú? Recordeu que estem en el règim comú, d'acord? Doncs tenen dos vies, val? Per una part tenim els impostos, tenim alguns propis de la comunitat autònoma, com en el cas dels valencians, el cànon de sanejament, impostos al medi ambient, el FEM, tot el que engloba el FEM, reciclatge, etc., i vivendes buides. Vale? I altres que estan cedits per l'Estat, que és el tram d'IRPF corresponent a cada comunitat autònoma, el 50% de l'IVA, impost de successions i donacions, transmissions patrimonials i actes jurídics documentats, patrimoni i transport. Vale? Després, com us dic, l'altra part són les aportacions que fa l'Estat a cada comunitat autònoma. Val? Hisenda no recauda la pasta i després diu, vale, tu què m'has pagat? Això? Doncs te toca això. No. Hisenda arreplega la pasta i després, en base a estos 4 criteris, que són població, territori i insularitat, productivitat i impostos, val, a través de 4 fondos, val, que el més important és el Fondo de Garantia de Serveis Públics Fonamentals, val, i estos 3 fondos, Fondo de Suficiència, Fondo de Competitivitat i Fondo de Cooperació, val, però que depenen, este és el més important, val, a partir d'ahí distribueixen la pasta entre totes les comunitats autònomes. D'acord? Per tant, és senzill. Els valencians ens financiem de dues maneres. Per una part, els impostos, tant propis com cedits per part de l'Estat, i per altra, l'aportació que ens dona l'Estat a la nostra comunitat autònoma. Bé, què passa en els valencians? No? Com us he dit, el sistema es crea en 2002 i es reforma en 2009, que és el que està vigent actualment.
Val? Bé, doncs des de 2002 València sempre ha estat per baix de la mitja per habitant ajustada, val? Que en temes percentuals sempre és el 100. D'acord? El millor any que va tindre de financiació va ser en 2005, val? Que estiguérem en 95,2 punts percentuals. D'acord? Però és que des de la reforma de 2009 la cosa encara ha anat a pitjor. Val? I des de 2009 el millor any va ser 2020, curiosament, que tinguérem un 93 punts percentuals. Això és per habitant ajustat, d'acord? Però què passa? Que tots sabem el que va passar en 2020. I en 2020 l'Estat va injectar diners extra a totes les comunitats autònomes. Doncs si tenim en compte aquesta injecció extra de l'Estat, ja no és que ens quedàrem en 93, és que ens quedàrem en 89,5 punts percentuals. Val? Com vos he dit, les últimes dades més actualitzades, completes, que he pogut trobar són de 2022. Val? Si m'on anem a la distribució per càpita, habitant per càpita, val? En el cas de València tenim 2.777 i la mitja està en 2.962. I si m'on anem a euros per habitant, val? Que jo crec que ahir serà més fàcil de que ho veureu, tenim en València 2.128 euros per habitant, quan la mitja de les comunitats autònomes és 2.317,1. D'acord? Així que ja veieu, en el cas de València, sempre des del 2002 hem estat infrafinanciats. Sempre hem estat per baix de la mitja i en els últims llocs, sempre hem estat ahir en Múrcia, en Andalusia, val? En les comunitats autònomes pitjor financiades per part de l'Estat central. Per què passa això? Bé, quan vos ha dit lo del sistema de solidaritat, si s'heu fixat, només n'hi ha 3 comunitats autònomes que aporten més del que reben, que Madrid, Catalunya i Balears. Per tant, els valencians estem aportant menys de lo que rebem. I tampoc val això de, és que clar, és que som de les que més aportem i després de les que menys rebem. Perquè això, conforme està dissenyat el sistema, no té ningú sentit. Perquè ja vos ha dit que Hisenda replega la pasta i després, en funció dels criteris que vos ha mostrat antes, de població, productivitat, etc., ahí és quan se fa el reparto. Vale? Per tant, no té ningú sentit dir, és que clar, nosaltres aportem molt i no rebem, perquè primera, que aportem menys del que rebem, i segona, que conforme està configurat el sistema, com vos ha dit, Hisenda arreplega tota la pasta i després, en base a criteris, repartix. No diu, vale, tu que m'has pagat tal, doncs te toca això. No, no funciona així. Aleshores, la gran pregunta és, per què estem infrafinanciats, els valencians? On està el problema? Això és el que veurem ara. Bé, la clau de l'infrafinançament dels valencians ens la dona un estudi de FEDEA que abarca la financiació de les comunitats autònomes del sistema comú del 2002 al 2021. FEDEA és Federación de Estudios de Economía Aplicada. Vale. La clau està en l'habitant ajustat, val? Que no se correspon en la població real del territori. D'acord? Com determina Hisenda a l'hora de fer el repartiment això de l'habitant ajustat? Ho fa a partir de la població en dret de serveis, que té 6 criteris.
Un és la superfície, el segon és la dispersió, el tercer la insularitat, el quart la població major de 65 anys, el quint la població entre 0 i 16 anys i el sext és la població protegida equivalent. Val? I així està el rotllo. Val? Perquè en la població protegida equivalent se fan 7 grups englobant a tota la població en dret de serveis del territori, val? I s'analitza la despesa sanitària. D'acord? I a partir d'ací és com se determina l'habitant ajustat, que és el que marca el repartiment. Conclusió, què passa així? Pues que n'hi ha algunes comunitats autònomes que estan rebent més financiació de més habitants del que realment tenen, com per exemple Castilla i Lleó i Galícia, que reben en funció de com si tingueren 208.000 habitants més i 204.000 habitants més, i València n'hi ha un desfase ahí de 138.000 habitants. Això vol dir que la població del total de València és 138.000 persones més de lo que compta l'habitant ajustat que té en compte Hisenda a l'hora de repartir la pasta. Per tant, la clau de l'infrafinançament dels valencians és això, els 138.000 habitants que no s'estan tenint en compte i com no se tenen en compte, naturalment no compten per repartir i per això n'hi ha el desfase que n'hi ha. Algú me direu, home, i només passa en València? Doncs no, per exemple, també passa en Madrid. També Madrid rep menys de lo que li tocaria en funció de l'habitant ajustat. Però la comunitat autònoma que més diferència té en això, és a dir, que més població real té d'habitants que se compten de cara al repartiment, a veure si ho endivineu quina és, València. I aquests 138.000 habitants que no se compten a l'hora de repartir la pasta, són decisius a l'hora del finançament autonòmic. I per això els valencians tenim la situació que tenim. Heu de tindre en compte una cosa. El sistema, com ja vos he dit, s'hauria tingut que reformar en 2014, en 2019 i estem en 2024. Això és fonamental perquè queda demostrat que els càlculs que està utilitzant Hisenda a l'hora de repartir la pasta estan equivocats. N'hi ha comunitats autònomes que estan comptant més gent de la que tenen i de la que haurien de financiar i n'hi ha comunitats autònomes que no, com és el cas, com us ha dit, més flagrant que tenim els valencians. N'hi ha mecanismes perquè al final el més important és el cost sanitari, que és el desglose que se fa de la població protegida equivalent. I avui n'hi ha sistemes, facturació, no vaig entrar ahí perquè és un cacau que flipes i vull simplificar-vos-ho per a que ho entengueu, però la qüestió és que avui se podria determinar en els mitjans que n'hi ha, les estadístiques i tot, se podria determinar molt, molt, molt millor quants diners exactament necessita cada comunitat autònoma. Però ningú ha entrat ahí, no se fan les revisions del sistema, els valencians ja sabeu com hem sigut sempre de cara al tema i és el que hi ha. Però la clau de l'infrafinançament dels valencians està així, està que no s'estan comptant els habitants que haurien de comptar-se de cara al finançament. I per això n'hi ha el desfase que n'hi ha.
Bé, i quines són les conseqüències, no?, de cara als valencians? Què passa? Doncs que a dia d'avui, en les últimes dades més actualitzades, ja que he trobat en 2024, el deute aplega als 59.569 milions d'euros. Això és un 41,1% del PIB autonòmic valencià, val? El nostre deute. Segons l'IBIE, val? Instituto Valenciano de Investigaciones Económicas, algo així, i me donarà. La culpa del deute té en un 80% que veure l'infrafinançament. D'acord? Si redondegem el deute a 60.000 milions, vol dir que 48.000 tenen la culpa d'estar mal financiats, els valencians. Però bueno, un 20%, no? Un 12.000 també és responsabilitat nostra, no? També és d'una mala gestió. Bé, el deute, pues, no ho sé, igual que a nivell nacional, no? Però, vamos, se podeu imaginar que hi va augmentant cada any i, pues, com sempre, no? De cada 10 euros que gastem els valencians, 4 es destinem a pagar deute. No és el deute major de les comunitats autònomes, n'hi ha que tenen més deute, com per exemple Catalunya, però sí que és la comunitat autònoma que en funció de la seva riquesa té un major deute. D'acord? Així que està clar que estar mal financiats per part de l'estat central està fent molt de mal als valencians, a pesar de que segons l'Institut d'ells, també tenim nosaltres la nostra responsabilitat en part d'aquesta mala gestió que ens porta al deute. Però, al final, un 80% pues, és molt, no? És molta pasta. I això, resumint tot molt i perquè ho vegi ràpid i al peu, és un poc les conseqüències que ens porta als valencians este mal finançament que tenim per part de l'Estat. I bé, res més, donar-te les gràcies si has estat ahí veient el vídeo. A la setmana que ve, com està el tema dels impostos, a veure si paguem poc o paguem molt, o com està el tema ixe. Recorda la mítica frase, controla la pasta i seràs més feliç. I bé, ja queda poquet per Nadal i pels dinars d'empresa i tot això, que disfruteu bona cosa i espero que, com sempre, estigueu gaudint bona cosa de la vostra vida. Au! Si no vegueres el vídeo de la setmana passada, sí, el tens. I si per contra te mola el roi del canal i creus que puc aportar-te i estàs aprenent molt, sí, tens un vídeo interessant. Si te mola el roi, no abandones el canal i continua veient-me.